Total. A veure, ahir va començar amb una primera sessió gratuïta al fòrum, al recinte del fòrum, i avui continua, a més, amb un tros de cap de cartell com Pulp, Nil. Sí, Agnès, i es comença a omplir el Primavera Sound. Ja veus que m'he vestit per l'ocasió, vaig preparadíssim. Aquests 300.000 metres quadrats del parc del fòrum es comencen a omplir de gent. Hi ha un escenari, dos escenaris. Al darrere tenim el gran escenari de gespa mític ja del Primavera Sound, fins a 14 escenaris. I aquí el que es nota ara mateix és aquella olor crema de sol, perquè realment pica i moltíssim el sol. I el que reparteix a tothom és aquesta tote bag. Aquí, a la veieu, és la típica bossa, no?, que reparteix els festivals. I atenció amb el material que hi ha. El més important, eh? El got. El got que, com veieu, va amb una cinta ja perquè el puguis portar penjat durant tot el festival. Però és que hi ha més coses. Per exemple, aquí tenim repel·lent pels mosquits, un producte imprescindible. I aviam si ho trobo, perquè també tenim aquí... Espera, que aquí hi ha els taps. Això són taps per tots aquells a qui els molesti el volum o siguin més sensibles, poden escoltar la música tranquil·lament i estar més tranquils al festival. Us he de dir que aquí passa de tot, ara deies ja Pulp, fa una estona sentia Maria Hein, ara Renaldo i Clara, però ahir, per exemple, ens va sorprendre Carmen Machi, ara veureu les imatges. Ah, sí? Carmen Machi va aparèixer entre el públic, pràcticament van fer una processó, va ser brutal, amb aquest grup Estela Maris, que és el grup que van crear els Javis per la sèrie de la Messias. Però si et sembla, Agnès, anem a parlar, jo diria, amb els veritables protagonistes del Primavera Sound, que són els cambrers, tota aquesta gent que pot estar hores i hores treballant. Aquí en tenim a dos que ara mateix estan servint. A veure com estan treballant, eh? Òbviament. Què tal? Bona tarda. Hola. Com ho porteu, això? Bé, bueno, molt bé. Molta feina, no? Imagino. Sí, però més feina ja, més tirant cap a la nit. Però ara estem bé, tranquil. Ara és una hora tranquil·la, podria. I ara sí, comença a les 7 de la tarda. A veure, aquí hi ha molt públic internacional, hi ha moltíssima gent, és simpàtic el públic, és a dir, és agraït treballar al Primavera Sound? A vegades, però sí. A vegades, eh? Què vol dir això? Bueno, depèn de la persona que vingui, clar. Però sí, els borratxos són molt... Bueno, sí, bé. I van borratxos són més simpàtics o...? Simpàtics, sí, sí. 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 Ah, doncs és la clau, eh?, que estiguin borratxos. Borratxos és la clau, sí, sí. Doncs escolta, moltes gràcies. Ja ho veieu, Agnès, aquí comença a omplir-se moltíssim aquest espai del parc del fòrum, perquè ja està, això ja està en marxa, ja ha començat el Primavera Sound. M'agrada aquest to de resignació d'aquesta noia, sí, perquè efectivament crec que comencen a treballar com a les dues i, clar, els hi queda feina fins que tanqui el recinte a les 6 de... Per això faltava alguna cosa per la ressaca, perquè el Primavera Sound, clar, fa molta calor, has d'anar bevent... refrescos, però clar, alguna cervesa cau. I al final, després de tota la nit, si te'n vas a dormir tard, falta alguna cosa perquè demà puguis venir a treballar i estiguis així de bé. Així de bé. Quina cara posaven els guiris que veien lo de la Messias? Però jo vaig sentir una declaració que deia jo, I am Christian, but I no comprendes res. Incomprensible per un guiri a l'espectacle. Clar, no entenien res, però és una sèrie espanyola. Els referents són d'aquí. I, clar, efectivament. Doncs Pulp, estem sentint aquest Common People, que és la més coneguda, i que es podrà veure avui al recinte del fòrum. D'altra banda, clar, hi ha una concentració de gent altíssima. Desenes de milers de persones que assisteixen cada dia al recinte del fòrum. I, clar, tot això té una cara fosca, també, que és la dels robatoris. En espais com el del Primavera Sound, els lladres hi fan l'agost en plena primavera. De fet, paguen entrada i viatgen expressament, Marta Català, bona tarda, per robar. Sí, bona tarda, Agnès. Doncs sí, els lladres són multireincidents i viatgen, com deies, expressament fins aquí, fins al Primavera Sound, però no és l'únic lloc on viatgen. És a dir, són aquest tipus de lladres que es mouen en funció dels festivals, els escenaris, els concerts, i aprofiten que les persones que prenen alcohol o estan despistades per robar-los el mòbil. El mòbil és el producte estrella, ens expliquen els Mossos. L'any passat van fer 12 detinguts. Enguany, els fures, que comencen a treballar d'aquí de seguida, doncs començaran a vigilar i a observar aquestes persones que entren amb aquesta pulsera que portem tots els assistents, totes les persones que venim al festival. Es camuflen vestits una mica de festivaleros i fins i tot ens expliquen els investigadors que els concerts fan que ballen. Els Mossos ja saben perfectament qui són. Moltes vegades els observen i miren que estan mirant concretament molt a una persona determinada, i quan ja van actuar és quan els Mossos poden enxampar-los. És a dir, que són persones que actuen entre dos o tres persones més i actuen sempre als festivals i concerts. Tot uns experts, Agnès. De fet, Marta, esteu en el Primavera Sound perquè aquesta nit
fem un reportatge que oferirem demà aquí en exclusiva, seguint un grup de Mossos que treballa justament en la detecció d'aquests robatoris. T'espera una nit llarga, tu. Sí. Espera una nit llarga, que tot just comença ara amb aquesta tarda que fa un bon sol. Doncs bé, sí, els Fures, la unitat dels Mossos d'Esquadra, que van de paisà per passar desapercebuts perquè no sàpiguen qui són els que es dediquen a buscar aquest tipus de lladres. I bé, doncs comencen ja cap al vespre perquè és quan normalment hi ha més massificació i hi ha més persones que són subjecte a aquest tipus de robatoris. Nosaltres els seguirem, els acompanyarem i intentarem doncs, mostrar-vos el que podem veure aquest vespre. Si algun dels lladres és oient, és espectador del Planta Baixa, doncs segurament aquesta tarda no voldrà venir aquí al Primavera Sound. Dir-vos també que nosaltres tenim muntada darrere nostra una paradeta amb tot de cosetes, com el bolso, l'anorac, etcètera, etcètera. O sigui, som carn de canó perquè avui ens puguin robar, però de seguida vindran els Fures i ens ajudarà. I dir-vos també que Nil... Els vols provocar. Sí, som carn de canó, eh? Una idea de... Bueno, si ens veuen, eh? És un lladre. Home, no. És que no es distingeixen. A veure, perdona, tu i jo ja tenim una edat. Estimada Marta, des d'aquí deixa'm enviar-te una abraçada i un petó d'aquells que ens fem tu i jo quan estem soles. Ja està. Perdó, dit així, queda com raro, però ella m'entén. No, queda raro. No, ella m'entén. Vosaltres dues sabeu. Dit això, clar, escolta, a la meva època, clar, i tu i jo ja tenim una edat, quan es ficaven al costat teu i ballaven, era que volien tema. Ah, clar. Ara, jo entenc que la gent que va a Primavera Sound, que jo no hi aniré perquè no tinc edat ni cames, home, doncs també, si s'hi posa algú a ballar, també vol voler tema. També funciona encara, també es lliga, el festival, sí, si algú se t'acosta molt per ballar, tu balles i ho dones tot si cal, no? Clar, no, escolta el que calgui. Bé, Marta, doncs que vagi bé la nit. Ja demà veurem aquest reportatge, si n'enxampem algun. Demà us ho expliquem. Molt bé, vinga. A la cartera. Que vagi bé. Espero. Aviam. Adéu, Marta, amor. Adéu.